Som la Festa de la Diversitat i ens importa molt el que li passa a tothom. Llavors, arrel dels fets que van passar a Melilla el cap de setmana passat, hi ha un moviment que es diu... Com es diu, Ot? Regularización ya, que és difícil de dir, que ha creat un manifest en contra d'aquests fets que han passat. Llavors, l'Ot, que és d'aquí del poble, a títol individual, ell ha volgut compartir aquest manifest amb nosaltres perquè tots tinguem constància d'això que ha passat. Sí? I anem a llegir-vos-ho ràpidament. No ens entra en un comunicat tota la ràbia i impotència de veure com les vides migrants, les vides negres, els cossos racialitzats a les fronteres poden patir tota la violència dels estats responsables de la falta de vies segures per accedir a la fortalesa d'Europa i anomenar aquestes actuacions criminals acords de cooperació. Les vides de més de 30 persones van acabar en tragèdia, en un salt a la valla de Melilla que va suposar l'actuació de totes les forces policials. Les forces de l'ordre espanyoles i marroquines van actuar amb gasos i bales de goma per després apilar els cadàvers. Cossos ferits, abandonats de tota assistència mèdica possible, veient agonitzar a molts i colpejant amb porres a supervivents que queien de la valla. No es pot sumar tanta crueltat ni falta d'humanitat en una actuació finançada amb diners públics de l'Estat espanyol per reforçar la complicitat de les forces policials que actuen a les fronteres com a matons de discoteca. No només violentant a les persones que intenten saltar la valla en aquell moment, sinó també quan cremen els seus campaments en ador, segresten i violen a les dones per abandonar-les després al desert, a la seva sort o, en la majoria de casos, a la mort. Com pot un govern que llueixen de mantenir un mínim d'estàndard democràtic faltar de tota humanitat a l'hora de felicitar aquestes actuacions? Com pot finançar aquestes organitzacions armades policials criminals del suposat país segur, veí, del que sabem que quan obren l'aixeta a la migració, com diuen ells, es converteixen en xantatgistes? Però quan utilitzen tota la força brutal contra les comunitats migrants, es converteixen en un exemple de cooperació internacional. Entre moltes de les persones que van intentar creuar Melilla, hi havia sol·licitants d'asil i refugi, persones que fugen de l'espoli dels danys gravíssims ocasionats pel nord global en els seus territoris. No són fets aïllats, no són, com ho anomena la premsa, assalts i invasions. Són tragèdies anunciades, planificades pel sistema de control migratori i d'expulsió de fronteres. És Frontex i els exèrcits que fan guerra contra la migració on les víctimes són sempre el bàndol que no té armes ni radars. Es finança amb fons per la migració, que acaben engreixant la indústria de la guerra i també de la del rescat. De les ONGs que ofereixen tiretes a ferides sagnants per mantenir el seu negoci de la gestió de la precarietat migrant, formant part del sector terciari. Una imparcialitat que no hi cap davant tan gran guerra lliurada contra els cossos de les persones migrants, que desobeeixen l'ordre colonial de les fronteres, imposat pels estats membres de la Unió Europea. No podem deixar d'anomenar les coses pel seu nom. Això és racisme institucional. Això que assenyalen a la llunyania quan succeeix als Estats Units, però que aquí en diuen lluita contra la migració. Mai haguessin actuat així amb els refugiats ucranians, perquè a elles i ells els consideren seus. Ho fan amb la població negra, racialitzada, musulmana, la mateixa que deixen abandonada incomplint ratificacions internacionals de protecció, entregant el Sàhara al control marroquí, repartint-se el continent africà com un pastís per enriquir l'estat del benestar europeu. Tot plegat s'anomena colonialisme,
no va acabar fa 500 anys. És perpètua en aquestes violències i quan es financien i avalen aquestes actuacions repressives dels matons de fronteres contra la població civil desarmada, és complicitat criminal. Això és crear màfies i la llei d'estrangeria ho corrobora. Exigim la fi de la violència a les fronteres, l'accés a assistència mèdica i legal dels nostres germans a Melilla, la rectificació del govern en insistir que aquesta violència normalitzada pugui ser finançada amb diners públics, que hauria de ser per garantir la creació de vies segures d'accés, oficines d'asil i refugi en els punts fronterers. Acabar amb la violència que la llei d'estrangeria imposa a les fronteres i dins del territori. Assumir responsabilitat sobre les morts i assassinats de les persones migrants a la frontera sud. Ni un pas enrere contra el racisme institucional, autoorganització migrant i antiracista. Sense papers no hi ha orgull. Bé, doncs aquest manifest, com ha dit la Irene, ha estat promogut i creat per el moviment Regularización Ya, que és un moviment estatal. I és un moviment que vol incentivar una ILP. Una ILP, per les persones que no ho conegueu, és una iniciativa legislativa de la ciutadania, de les persones. Què vol dir? Que nosaltres, com a ciutadans, el que podem fer, si volem promoure algun tipus de llei, és recollir, per exemple, en aquest cas són 500.000 signatures, perquè pugui arribar al Parlament i començar a debatre aquesta proposta de llei. Sembla minso, però és el que tenim. Si voleu signar perquè aquesta ILP, aquesta proposta de llei, pugui arribar a debatre's al Parlament, podeu entrar a l'Instagram de Regularización Ya o buscar per internet Regularización Ya i allà amb signatura digital podeu entrar. Si no, arreu del territori català i espanyol hi ha diferents punts on físicament es pot signar. Això sí, s'ha de tenir DNI i ser major de 18 anys. Res més, gràcies a la Festa de Diversitat per aquest espai, perquè la festa es gaudeix, però també és un espai de lluita. Perquè Àfrica és el bressol de la humanitat i perquè cap persona és il·legal. Merci. Un aplaudiment per Lot, que això ha estat una iniciativa seva i nosaltres hem volgut recolzar-la perquè hem pensat que era un bon lloc per recolzar una idea així d'aquest tipus.